Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió ofereixen en directe totes les celebracions litúrgiques de la Setmana Santa. Es podrà seguir el Tridu Pasqual al costat de la comunitat benedictina en directe des de la Basílica de Santa Maria. Dijous Sant, la missa de la Cena del Senyor començarà a 6:45 de la tarda. Divendres Sant, la pregària ecumènica i els motets polifònics a 1:00 del migdia i la celebració de la Passió del Senyor a 5:00 de la tarda. I l'Estabat Mater també en directe per Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió. Dissabte Sant, pregària ecumènica i motets polifònics a 1:00 del migdia i a 9:45 de la nit la Vetlla Pasqual. Finalment, diumenge de Pasqua, la missa del dia es podrà seguir a través de les televisions de la xarxa de comunicació local, a més de Montserrat Ràdio i Montserrat Televisió, com sempre a 11:00 del matí.